Sovint, els propietaris de les estades turístiques de Formentera es troben amb peticions que els fan sospitar de la intenció de celebrar festes il·legals a les seves cases. Te diuen necessitamos casa viernes, sábado, domingo, sortida dilluns, i estan dispostos a pagar tant per nit. I ja, claro, tu te quedes un poc escamat, no? O sigui, una persona tota sola i m'estàs dient que tens un pressupost elevadíssim i només vols el cap de setmana. El primer que te demanen que volen una terrassa molt grossa, volen un jardí molt gros, si té més d'una habitació, millor que millor. Malgrat que en el moment de llogar la casa el propietari avisa els turistes que no s'hi poden celebrar festes i que s'efectua un registre dels hostes, els propietaris consideren que aquestes mesures són insuficients. Tu fas un registre d'hospedaria de la Guàrdia Civil. Què vol dir? Que el registre que abans era en paper i en un llibre de huéspedes, tu ara el fas telemàtic. Entonces, és exactament el mateix que faim a la policia local. Entonces, bueno, seria, jo crec, trobar una mica la fórmula legal que alguna hi té de bé per poder aturar tot això. Més enllà d'aquestes situacions, les estades turístiques de Formentera valoren molt positivament la temporada. Fan feina amb ocupacions del 90% i destaquen la presència del turisme portuguès, que fins ara havia estat minoritari, però que a poc va cobrant força. Podem tenir un 25-30%. El que és aquest any sí que és veritat que tenim, doncs, a lo millor una pujada, diria, d'un 200% de portuguès respecte en els portuguès que havíem tingut els darrers anys, no? No obstant les bones xifres, la tendència respecte al període d'ocupació sí que ha canviat si ho comparam amb els darrers anys. Ara, les estades són més curtes.